L'àvia sempre li deia que semblava un gosset ensumant. Olia sa mare, olia son pare. Les mestres, el menjar, els amics, els animals, les coses. Poc sabia per què. Amb el temps havia après a fer-ho una mica més dissimuladament, després que la mare i el pare l'haguessin renyat tant. «Però què vols, filla?» Era la pregunta més habitual de la seva infantesa. És clar que, quan era menuda, Regina no tenia respostes. Ho feia i prou, sense pensar, com si ho necessités. Però ara, amb 11 anys, ja havia olorat cada solc de la cara de l'àvia. Un dia, quan encara no en tenia 4, li havia preguntat: «Què tens a la cara, iaia?» «Les ratlles de la vida». «I què vol dir això?» «Cada ratlla que veus és una història». «Me la pots contar?» «Quina de totes?» Cerca innocent algun tresor, com un petó de licor, una tarda vora el foc. Cerca l'essència de l'amor, tan màgic, tan diví, abraçat a un art de Sant Martí. Vols la dansa del vestit, vull la lluna dins del llit, fer-te la cullera a mitjanit. Em quedaré despert, recordo el que vas dir, tan maco, tan petit. En tens prou amb els teus dits, la manera de mirar. Són aquests ulls marró clar que em tornen boig, drecera al món, de mai més on el temps i el sol no marxen mai. Desperto de nou i sóc allà, camí de tu d'entre totes les estrelles. Jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi, inclús la mort i em fa més fort. Vull ser un camí amb el cor. Bon dia, llur llum seré, amb un petó matiner. Oceànica sensació, recordo aquella olor tan dolç i a poc fent-nos l'amor aïllats de la mirada del món, reflexiu i convençut que colze a colze junts som molt més que un bonic que vol amunt i molt amunt. Jo sempre seré amb tu, Desperto de nou i sóc allà, camí de tu d'entre totes les estrelles. Jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi, inclús la mort i em fa més fort. Vull ser un camí amb el cor. Desperto de nou i sóc allà, camí de tu d'entre totes les estrelles. Jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi, inclús la mort i em fa més fort. Vull ser un camí amb el cor. Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger. Al país de l'olivera. Al país de l'olivera.
al país que dorm a l'era. Hi ha polsims de fruites velles, bicicletes entre sèquies, arracades de cireres, al país de les teulades. Hi ha besos d'aigua llimó, arrapades a les cames, barotets a dins el cor, al país que dorm a l'era. Al país que dorm a l'era. Al país de la infantesa hi ha il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles. Al país que jo ara enyore i guarde un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. Cases blanques, hi ha pins banyats en sal, margallons entre baladres, peus descalços dins el mar. Al país de les marines hi ha un sol roig a les vesprades, catxirulos a les platges i uns dits pentinant tonades. Al país de cases blanques. Al país de les rialles hi ha raïm a les porxades, amb merlets i olives negres i un arròs fet amb costelles. Al país de les costeres hi ha llaüts i guitarrons i la veu de les rondalles pessigant les emocions. Al país de les rialles. Al país de les rialles. Al país de la infantesa hi ha il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles. Al país que jo m'estime i guarde un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. I plorar. Plorar totes les llàgrimes que li cabien al cos. Plorar sa mare dessagnada, son pare penjat. Plorar aquella casa ensangonada que li apareixia als somnis tot sovint. Plorar el seu home. Plorar la caixa que havien comprat entre tots. Plorar els fills que eren allà, estesos a terra, però que ja no hi eren. Els bolquers que ja no rentaria més. Els riures que mai no escoltaria. Plorar la seva desgràcia absoluta i la sort, la immensa sort de tenir encara la seva filla entre els braços. Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de